Hola a tots, molt contenta de tornar a estar aquí amb vosaltres. Però avui és diferent, Jo sempre us proposo activitats de música. Pues avui, no que no. Avui m'han encarregat que us propose una activitat de plàstica. Així que, allà va. Necessito que m'enviésseu una foto, només una. I de què? Pues d'una cara misteriosa que trobéssiu per casa. Com trobareu esta cara misteriosa? L'heu de fer vosaltres mateixos ajuntant objectes que hi ha per casa i que d'entrada no són una cara, però que si els poses junts, pues tenen forma de cara i te miren a tu. I quan te miren a tu, plaf, els hi fas una foto. Mireu, jo he estat provant i he trobat 3 cares en no res, en 10 minuts o en 5 minuts, rapidíssim. M'ho he passat molt bé. I hagués pogut fer, igual, 200 cares, però no es tracta d'això. Us he deixat les 3 cares que he fet jo, ja veureu que és molt fàcil. Se tracta de trobar coses que, posant-les juntes, facin forma de cara i fer una foto. Li pots ficar cabells o no, barrets o no. El que sí que necessiten les cares són ulls, nas i boca. I a partir d'aquí hi ha imaginació. Molta sort i a buscar cares. M'envieu només una foto. Ne podeu fer moltíssimes, us podeu fer un àlbum al mòbil en totes les cares que no sabíeu que vivien a casa vostra i també estaven a casa. Però a mi trieu la que us agrada més i me n'envieu només una. D'acord? Pues cuideu-vos molt, salut i música i avui salut i plàstica. Adeu, fins al proper vídeo.